A València avui estem tots a Haití. El Palau de les Arts Reina Sofia està a punt d'oferir un concert en benefici de les víctimes del terratrèmol. Cada euro, cada cèntim de les entrades venudes anirà directament a ajudar a totes aquelles persones que tan mal ho estan passant en estos dies. Nosaltres te n'anem cap a dins a disfrutar d'aquest concert i sobretot a parlar amb les persones solidàries que han volgut sumar-se a la causa. Esta nit parella tots a Haití. Sí, i n'hi ha molts problemes. Además n'hi ha pluja i tot, i ara més que mai. Es important colaborar en este tipo de iniciativas. Pues sí, de parte de todos, y por poco que parezca que hagamos, se nota mucho, y para ellos es una gran ayuda y una satisfacción de que la gente estamos con ellos. Estes dones tan guapes que han vingut així a colaborar amb Haití. Pues, entonces el de Haití es este. ¿Qué no sabía enterar vostè? Pues sí, m'ha enterat per Canal 9, però és que em pensava que era la setmana que ve. Jo dic, que vostè ja tenia les entrades comprades de fa temps. És que tenim abono, i com tenim abono, pues són totes les funcions d'òpera més els concerts que... Bueno, de tota manera, ixa porcioneta d'abono se n'anirà cap a Haití. A vostè què li pareix? Excel·lent, perquè allí fa molta falta. Allí no tenen res. I nosaltres tenim, dins de tot, tenim massa. A les portes de l'auditori s'han instal·lat, a més, aquestes vidrioles per tal que la gent puga participar amb les seues contribucions. De moment, la cosa no va malament, però intentarem que tot el món participe, perquè de veritat que a Haití li fa molta falta. Una vegada tots dins, comença el concert, que sona d'esta manera. Y en acabar la primera part del concert, berenar solidari. Hoy todo vale un euro. Què està comprant vostè? Pues mire, una tacita de poleo. Y un euret per Haití. Exactamente. Sí, Es señor. important colaborar. Sí. Yo, aparte de que tengo mi abono aquí de siempre y entra en el abono, he venido con otros amigos que también han venido por colaborar con Haití. I entre els assistents també trobarem rostres que de segur a tots els sonaran. Bueno, ja que vos tenim així i que teniu tants seguidors, anem a fer una crida a tota la gent, a tots els espectadors, perquè col·laboren també amb Haití. Vaja, mira, avui nosaltres hem sigut només venint al concert, no? Però en qualsevol coseta que moltes vegades pensem, ai, però per xicoteta que siga, la veritat és que de vegades s'agraeix moltíssim, veritat. I totes les aportacions, per menudetes que siguen, moltes vegades pensem, si és que jo només podria posar 20 euros, vull dir, o no podria, això és suficient, vull dir, no sabem el que es pot fer en 2 euros, en 3, en qualsevol cosa, no? Esperem que a Haití li faça molt bé l'ajuda valenciana.